escollit fer els exercicis respiratoris. Recorda que portes un tub a la boca i aquest tub t'ajuda a respirar. Nosaltres volem treure-te'l el més aviat possible, però has d'estar amb les condicions adequades. Quan hi estiguis i aquests exercicis que faràs ara t'ajudaran, segurament podrem retirar-lo. Anem a fer els exercicis perquè tinguis els pulmons nets i lliures de secrecions. Recorda que ho hem anat fent durant la setmana. Agafarem aire lentament pel tub, però aquesta vegada dirigirem l'aire a la panxa. Agafo aire pel tub, per la boca, lentament, inflant la panxa, aguantarem l'aire una miqueta dins i bufarem a través del tub. Recorda que si pita el ventilador no passa res, és normal. Tornem-hi, agafo aire, inflant la panxa i bufa a través del tub. Tornem-hi, agafo aire, aguanta'l una mica, un, dos, tres, i bufa, i tornem-hi, agafo aire, aguanta, un, dos, tres, i bufa. Molt bé, ara anem a treballar a l'exercici de les costelles. Recorda de posar les mans a les costelles baixes. Si tu no pots, que t'ajudin o només dirigeix l'aire cap a aquesta zona. Agafarem l'aire lentament pel tub, dirigint l'aire aquí a les costelles baixes. Aguantarem un, dos, tres i bufem, buidant. Agafo aire pel tub. Aguanto, un, dos, tres, i drec. Tornem-hi. Un, dos, tres, traiem. I agafo aire. L'aguanto. I bufo. Molt bé, ara hem fet els exercicis per ventilar els pulmons i ara anirem a veure si tenim secrecions que les tinguem per aquí dalt per poder-les treure. Recorda que si notes secrecions pel tub, avisis a l'infermera perquè te'ls pugui treure. Anirem a agafar aire, inflarem lentament i farem una aspiració com si sospiréssim, traient l'aire de cop a través del tub. Tornem a repetir, agafo aire i una altra vegada més, agafo aire, un, dos, tres. Si sentim sorolls de moc, el que hem de fer ara és bufar una mica més enèrgicament. Agafo aire i de cop, una altra vegada, fort. Com ja us he dit, si noteu sorolls pel tub o mocs, aviseu que te'ls vindran a treure. Molt bé, ara anem a treballar una miqueta la caixa toràcica i per ventilar i moure aquests pulmons. Anem a agafar aire, quan agafarem aire pujarem els braços amunt. Aguantarem, un, dos, tres, i traurem l'aire. Repetim, agafem l'aire a través del tub, lentament. Aguantem, un, dos, tres, bufem. Ho tornem a fer. I l'última vegada. Recorda que pot ser que el ventilador piti, però no passa res. Anem ja per l'últim exercici. Posarem les mans davant del cos i quan agafem aire, a través del tub obrirem els braços.
aguantarem i bufarem. I som-hi l'última vegada, agafo aire, aguanto i pufo. Molt bé, segur que aquests exercicis et serviran per poder treure't aviat aquesta ventilació i molt bé per l'esforç. Continua així, recorda poquet però diverses vegades al dia, val? Adeu!